diem al principi del programa, si parlem de Setmana Santa no podem deixar de parlar de Torrent, que ja viu amb intensitat estos dies de passió, i així està amb nosaltres José Vicente Llago, que ell és el president de la Junta Central de Germandats de Setmana Santa, que comentàvem que ja portes 9 anys amb esta tasca. En este any ja 9 anys. I també ens acompanya Carmen Verdet, que ja és la reina de l'Encontre Gloriós i Àngel de Resurrecció, molt bona vesprada també, i enhorabona per aquest càrrec que sabem que és molt ansiat i molt esperat per totes les xiques allí al Torrent. Sí, moltes gràcies. Bueno, José Vicente, què tal? Com va esta Setmana Santa? Començareu ja i tinguereu un gran dia també en el diumenge de Rams. I bueno, crec que el pròxim, no sé si és dimecres ja o esta nit. Nosaltres començarem a ir i ja no parem. Avui tenim, crec que són 6 actes, i així el dimecres són 10, i així el divendres l'Encuentro Dolorós i fins el diumenge de Resurrecció, que és l'últim. El dimecres que teniu representacions de diferents escenes, no? Des de fa uns anys hi ha 2 hermandats que van promocionar un poc lo de la representació vivientes, en lo qual això s'està agarrant un poc fort, la gent li agrada, entonces en lo qual està agarrant un bon joc dins de la Setmana Santa de Torrent. Una festa que rep la distinció d'interès turístic autonòmic des de l'any 2010, no? 2009. Estem intentant també... És una de les més visitades, una de les Setmanes Santes més visitades de la comarca. Exacte, és una de les més visitades perquè durant tota la Setmana Santa, entonces la gent pot triar dia i sempre té alguna cosa que veure. Carmen, si hi ha una cosa identificativa de la Setmana Santa torrentina és la teua figura, el teu càrrec que t'ha tocat representar enguany. Ens pots parlar d'aquesta figura, del que representa i del que, quin va ser el teu paper en esta Setmana Santa? Doncs com has dit, és una figura representativa de Torrent i jo penso que tots els torrentins li donem la importància que es mereix. I fa que la Setmana Santa siga molt especial per a tots nosaltres i que estiguem els torrentins en 1000 ulls, la veritat, cap a aquesta figura. I res, jo espero viure de la millor forma possible, que duc esperant tota la meva vida i molt il·lusionada. Com es triga la reina de l'Encontre i l'Àngel de la Resurrecció? Este any li tocava al sepulcre i des de fa 2 anys la Junta de la meva germandat van estar escollint-nos. Estava una altra xica i jo, 2 candidates, i al final a papeletes vaig eixir jo. O sigui que la teva germandat és el Sant Sepulcre. Sí. Molt bé, i com ho estàs vivint fins ara? De moment molt intensament, molt contenta, moltes ganes de que ja comenci. Ahir ja fou un poquet l'inici i ja esperant a la setmana, molt il·lusionada. Molt bé. Bueno, José Vicente, suposo que òbviament el dia de l'encontre, del dia de Pasqua de Resurrecció, és un dels més festius, dels més grans, però hi ha moltíssimes coses. El divendres sant també és un dia important. Sí, des del Dijous Sant. El Dijous Sant es comença la primera a les 9, després n'hi ha a les 10, 10 i mitja, a la 1, a les 4 del matí, a les 9 també està l'encuentro. Vull dir, és tot això, la gent està molt involucrada, participa molta gent, ja no sols de públic, sinó també cada vegada se veu més gent participant en les hermandats. Això fa que anem creixent molt bé. Veiem imatges ara mateixa també de l'obertura de la carxofa, i quan ens expliqueu una miqueta el significat tant d'aquesta figura única en Torrent com d'aquest acte, d'aquest moment. El que és la imatge, la figura de la reina de l'Encontre i l'Àngel de Resurrecció té 2 coses. Una que és la reina i simbolitza que se diu o sempre no n'hi ha res escrit, però doña Germana de Foix visitava Torrent i un dia va veure una Pasqua i digué que quedarà escrit que una jove torrentina la representaran, en la qual des d'aquell any una jove la representa darrere de la Mare de Déu. I el que és l'Àngel de Resurrecció... És una figura única, per tant. Exacte, és una figura única en Espanya. I després, en el que és l'Àngel de Resurrecció, quan se realitza l'encontre, com un moment s'obre la carxofa, ella diu aleluya, aleluya, Cristo ha resucitat, en el moment d'eixe, entonces eixe és el protagonisme de l'Àngel de Resurrecció. Ja tens el traje preparat? Sí, ja està, des de fa moltes setmanes ja està preparat. I el de les teues cambreres també, no? També. Ens pots dir alguna cosa? No.
No pots dir el res, president no? ha parlat, deixin que... És que lo normal és que la gent visiti, la gent no sap, ni jo tampoc sé ni com és el tratge. El dimecres es comença a ensenyar fins al dissabte de Glòria, en el qual tot el que vulgui té que anar... atractius veure cada any el tratge de la reina. Este any anem a posar un lloc nou, que serà on està la sala d'exposició de l'antic mercat, en el qual d'ací invitem, perquè com hi ha un canvi de lloc, això a la gent potser li pot trastocar. Hi ha alguna novetat enguany més, a part d'això, en el que és la Setmana Santa? No, el que és la Setmana Santa, aquest any no podem tindre ningú indult, perquè no l'ha pogut aconseguir l'hermandat que ho treia, en el qual, una llàstima. Molt bé. Bueno, xics, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé totes les activitats que teniu preparades per a esta Setmana Santa i a gaudir-la al màxim, com sempre. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Vale. Nosaltres arribem fins ací, demà seguirem parlant també de més cites que tenim en esta Setmana Santa valenciana arreu de molts pobles de la nostra província. Així que els emplacem a demà, a partir de la 1:30 estarem ací com sempre, i ara és el torn per als esports, ja que Vicent Sempere, com sempre, ens durà tota l'actualitat esportiva, així com Maria Sánchez, tota la informació sobre l'oratge. Més notícies a les 8:30 amb Patricia Ramírez. Nosaltres tornem això demà a la 1:30. Adéu, fins demà. Adéu.